Vale, va. Sí. Bé, bon dia. Moltes gràcies, com sempre, als mitjans de comunicació per assistir a les convocatòries de premsa que fem, en aquest cas, des de l'Ajuntament de Vinaròs i des de la Regidoria de Promoció de la Ciutat d'Interès Turístic per presentar-vos el que és l'agenda d'activitats turístiques d'aquest estiu 2022. Cal dir que, en total, s'ha dissenyat un programa de 19 tipus d'activitats repartides, ni més ni menys que en 114 sessions, que tindrem durant els mesos de juliol, agost i setembre, no només també per part de la Regidoria de Promoció de la Ciutat d'Interès Turístic, sinó també aportant per part d'altres regidories programació a la mateixa, podríem dir, informació general. I ja que dir primer que tot que recuperem tots els esports d'estiu que teníem fins al moment. La pandèmia ens havia trasbalsat una mica els plans. Abans la gent recordarà que se necessitava reservar prèviament la participació en les proves esportives que fem d'estiu. Aquesta edició 2022 la recuperem en la seva totalitat. Tindrem l'aeròbica a la platja, el ioga a la platja, els balls d'estiu com el cubà i també la prova del 10K nocturn el 10 de setembre. En concret, l'aeròbica a la platja serà del 15 de juliol al 31 d'agost, de 11 a 12, dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres. El ioga a la platja serà del 18 de juliol al 31 de juliol, de 8 a 9 i mitja, dilluns, dimecres i divendres. Els balls d'estiu de Cubà, del 19 de juliol al 31 d'agost, des de les 7 de la tarda fins a les 8, dimarts i dijous, i com hem dit anteriorment, la 10K nocturna el 10 de setembre. En total són ni més ni menys que 68 edicions, o podríem dir sessions esportives, que tenim repartides entre els mesos de juliol, agost i setembre. Pel que fa al comerç i artesania, el 24 de juliol i el 14 d'agost serà la nit de compres al passeig, així com l'11 de setembre les botigues al carrer. Pel que fa a aquestes activitats, la pròpia regidora de comerç, Paula Cerdà, ja donarà els detalls pertinents. Nosaltres ja ens fem ressò en la pròpia programació. I sí que voldríem destacar des de la nostra regidoria que del 8 a l'11 de setembre, des de les 7 de la tarda fins a les 12 de la nit, tindrem fira d'artesania al propi passeig de Colom, una fira d'artesania que ja vam recuperar aquesta Setmana Santa, que també recuperem per aquest estiu. Pel que fa a les activitats infantils, el 4 i el 5 d'agost, de 6 de la tarda a 12 de la nit, tindrem la parada de la gira Nintendo Vinaròs i també tindrem el 26 d'agost la mostra de fanalets de les 7 fins a les 8 i mitja que organitza Vall de Dimonis. Recordar també que per part de la Biblioplatja es plantejarà una sèrie d'activitats, concerts i espectacles nocturns que el propi regidor ha començat a desvetllar i que també desvetllarà també en les properes setmanes de manera més pormenoritzada. I també nosaltres ens hem volgut fer ressò en aquesta programació que centrarà sobretot en els mesos d'agost per part de la Regidoria de Cultura encapçalada pel company Fernando Juan. Recordar també que ens fem ressò d'eixa programació del Festival Internacional de Curtmetratges Agustí Comas, que es portarà a terme del 19 al 22 de juliol al Vinaròs Arena. I per part, podríem dir, de la nostra regidoria de promoció de la ciutat i interès turístic, recordar que recuperem i anem a per la segona edició d'eixa Ole Vinaròs Festival, l'11 d'agost, al propi Vinaròs Arena. A les 12 tindrem un taller de ball de sevillanes en una flash mob, a la 1 tindrem música d'ambient, rumbes i sevillanes per a ballar, a les 8 també tindrem Tardeo Flamenc amb la Meligrana i a les 10 i mitja amb el concert i l'espectacle de ball d'Inés Rubio. Pel que fa a les visites guiades, hem programat diferents visites guiades en 5 categories, algunes que evidentment es fan a Vinaròs i altres que naixen pel que respecta a la resta del territori del Baix Maestrat. Tenim les lúdiques per a famílies, les històriques, les multisensorials i nocturnes, gastronòmiques i les enoturístiques. Les lúdiques per a famílies és la de Vinaròs, poble de pescadors, que serà tots els dijous de juliol i agost de 4 i mitja a 6 de la tarda. I el que proposem és una ruta guiada per explorar el món de la mar i la cultura marinera de Vinaròs. Descobrir el que és la història de la pesca de la Mediterrània, el port, la confraria, així com funciona la llotja i les embarcacions i les principals arts de pesca. Per això també l'hora que hem seleccionat per tal de fer aquesta, podríem dir, proposta. Aquesta visita també inclou un vermut vinarossenc i un aperitiu de producte mariner quilòmetre zero. També tenim el Treasure Hunt, a la recerca del tresor pel Centre Històric de Vinaròs, el dimecres 27 de juliol i el divendres 7 d'agost a les 6 i mitja. És un joc d'habilitats i estratègia per equips i contrarrellotge amb proves i pistes d'enginy als voltants del patrimoni històric de Vinaròs. 10 enigmes per a resoldre en 90 minuts, per equips aproximadament d'unes 5,
6 persones i és una activitat a l'aire lliure on també s'inclou un refresc de granissat per a totes les persones participants, així com material de suport i premis per als equips guanyadors. Pel que fa a les històriques, tenim eixa campanya, tenim eixa de campanes capvespres i vins alçada, dijous 21 de juliol a les 8:15 i dijous 25 d'agost a les 8:15, que proposem, i aquesta és una de les novetats, és recórrer l'art, la història i els avatars de l'església Fortalesa i Torre Campana de Vinaròs, els seus llocs menys coneguts i també visitats en clau de la vinya, el vi i la seva relació històrica amb Vinaròs i els seus ordres religiosos. Aquí també s'inclou una selecció de 2 dels millors vins naturals elaborats al Maestrat. També, pel que fa a les multisensorials nocturnes, tenim eixa d'oliveres i estels, aquesta és la tercera edició que ja portem a terme, dissabte 13 d'agost i diumenge 14 d'agost, de les 9:15 fins a les 12:15 de la nit. És una experiència, recordar als interessats, multisensorial a la llum de les estrelles, amb visitar els espectacles, o en aquest cas, que ens ofereixen les oliveres mil·lenàries de la Jana. Tenim senderisme nocturn, l'astronomia, art i música, tot maridat, amb una sèrie de llegendes, amb una experiència, com dèiem abans, també única. Recordar que en aquesta visita guiada s'inclou un concert de peces clàssiques en viu al peu de les oliveres monumentals i també degustacions gourmet de receptes de diverses èpoques amb l'oli d'oliva, en aquest cas, com a protagonista. Pel que fa a les gastronòmiques, també repetim amb la proposta Caçador de Tòfones, dimecres 24 d'agost a les 6. El que proposem és una, podríem dir, inoblidable aventura de caçar la tòfona d'estiu al cor del Maestrat, de la mà d'un expert tofoner. El que es proposa és endinsar-nos en el bosc i explorar els secrets i varietats, així com les sorprenents aplicacions gastronòmiques de la deliciosa tòfona. Aquí també s'inclou en aquesta visita el tas de tòfones i productes de proximitat. I per últim, pel que fa a que són les visites guiades, tenim les enoturístiques, que es portaran a terme baix el nom de Verema a Trenc d'Alba el diumenge 4 de setembre a les 10 del matí. El que es proposa és descobrir tots els secrets del fascinant món del vi i la seva estreta relació amb la cultura mediterrània i amb la història de Vinaròs. Es proposa participar en la Verema a Trenc d'Alba i en el trepitjat del raïm. A part, també hi ha que recordar que s'inclou el tas guiat de vins locals i un aperitiu també de quilòmetre zero. Perquè totes aquelles persones sàpiguen on es poden dirigir per tal d'aconseguir tota la informació o comprar les entrades, han de saber que es compren en línia al web www.turisme.vinaros.es. Hi ha que recordar que hi ha un aforament limitat en totes les visites i que trobaran també tota la informació en la pròpia Turisinfo pel que fa als llocs de sortida. Recordar també aproximadament que la majoria, salvo excepcions, tenen una duració de 2 hores. Pel que fa al cinema sota les estrelles, que repetim al Vinaròs Arena, recordar que es portarà a terme els dimecres amb una excepció a les 10 de la nit. Les propostes que tenim són les següents. Dimecres 27 de juliol a Todo Tren, Destino Astúries. Dimecres 3 d'agost, Volando Juntos. Dimecres 10 d'agost, La família que tu eliges. Dimarts 16, que aquesta és l'excepció que ara explicarem, 16 d'agost, Explota, Explota. Dimecres 17 d'agost, Spirit. Dimecres 24 d'agost, Mi hermano persigue dinosaurios. Dimecres 31 d'agost, Adu. I dimecres 7 de setembre, La lista de los deseos. Hi ha que recordar primer que tot que totes les pel·lícules són subtitulades per a persones amb discapacitat auditiva, això per un costat, i que aquest any ampliem en una sessió el que és la proposta de cinema sota les estrelles. Per què ampliem una sessió? Hem detectat que la pròpia setmana del dimarts 16 i dimecres 17 d'agost, com podreu veure amb aquesta excepció en dimarts, és quan tenim més afluència pel que fa al públic, estem a la setmana forta a nivell d'ocupació turística i ens pareixia interessant poder complementar aquesta oferta complementària dels mesos d'estiu. Per això, recordar que totes les programacions de cinema sota les estrelles són a les 10 de la nit en dimecres, menys la del dimarts 16 d'agost. Després també recordar que la recollida de les entrades es farà de manera gratuïta a la Turisinfo, es poden recollir doncs, una setmana abans de cada sessió, amb un màxim de 2 entrades per persona, i també recordar que hi ha un 20% de les entrades aproximadament que es reserva per tal de poder-se'n retirar a les pròpies taquilles del Vinaròs Arena des de les 6:30 a les 9:30 de la nit el mateix dia de la projecció de la pel·lícula. Per un altre costat tenim aquest cicle de concerts al Vinaròs Arena que fem normalment i que ja doncs, mantenim en el propi espai, com hem dit, del Vinaròs Arena.
Per al dijous 4 d'agost tenim Free Bolero, que és una formació valenciana de 4 integrants, amants del bolero, la bossa nova i el latin jazz, i interpreten temes doncs, coneguts, donant-los el seu estil, podríem dir personal, que busca que el públic els pugui sentir com seus i doncs, destacar també que als seus concerts es crea una atmosfera íntima que, podríem dir, provoca el despertar de la nostra sensibilitat musical. El dijous 11 d'agost tenim a Inés Rubio, embarcada dintre del Olé Vinaròs Festival. Recordeu que aquesta és la segona edició que portem a terme. Inés Rubio és una bailaora de flamenc catalana. Es va formar a l'Escola de Ball Flamenc, la Tani de Barcelona. Posteriorment a Sevilla també ha rebut classes Carmen Ledesma, entre d'altres, i Ferruquito. Amb 26 anys passa a formar part de la primera companyia de flamenc de Tarragona. I amb l'espectacle Tarraconeando doncs, va, podríem dir, tindre molts èxits. Ha treballat també en alguns dels millors tablaos flamencs de la geografia espanyola i ha participat en festivals i concursos com el concurso internacional de Anila la Gitana de Ronda, on va obtenir el primer premi i va ser semifinalista al concurso internacional de les mines de la Unió. El dijous 18 d'agost, per segon cop a Vinaròs, tenim els Violoncelli Brothers. Aquests dos joves virtuosos del violí i el violoncel valencians estaran acompanyats per Pau Xafer Jazz Trio i ens submergiran, podríem dir, en un desafiament absolut que ens deixaran bocabadats portant-nos a un viatge musical fantàstic des de Bach, per exemple, a Michael Jackson, des de Mozart a Alejandro Sanz o, per exemple, de Vivaldi a Paco de Lucía. Evidentment, amb clàssics de la música versionats al pop internacional. Hi ha que recordar que els Violoncelli Brothers, sobretot la gent els recordarà perquè van ser finalistes del Talent Show Got Talent Espanya a l'any 2021. El dijous 25 d'agost tindrem els Domi Soul Sisters amb un gran concert que ens farà retrocedir al públic en el temps fins a l'era daurada del swing. Els Domi Soul Sisters naixen a l'any 2011 amb la intenció de recrear amb arranjaments propis el musical swing dels anys 30 i 40 i el 2014 la banda valenciana ja va llançar, el seu primer disc, Get On Board. El 2016 va estrenar el seu segon, podríem dir, treball titulat Take That Swing i al desembre del 2021 estrenen el seu primer disc nadalenc amb el nom Christmas in Central Park. Actualment doncs, estan recorrent gran part del país actuant en nombrosos teatres, sales i clubs, a més de participar en diferents festivals i aprofitaran que estaran al Vinaròs per presentar el seu tercer projecte, Smile. El dijous 1 de setembre tindrem a Bàrbara Breva. Podríem dir que està considerada amb un estil versàtil, un repertori que és de part d'una cantant valenciana. Doncs podríem dir també que conviuen des de la balada jazz més íntima al uptempo més destacat, també doncs, sense oblidar la bossa nova o el blues i les picades d'ullet també al funk, soul, rock, pop, així com el bolero o la cançó sud-americana. En aquesta proposta també podrà trobar la gent ritmes nord-americans, jazz, blues, el musical, que s'impregna també d'aires llatins, aromes mediterranis i tints folklòrics que envolten doncs, l'espectador en un viatge musical amb una infinitat d'influències. Recordar que, com heu pogut sentir i veure, tots els concerts del cicle de concerts de Vinaròs Arena seran el dijous, sempre a les 10:30 de la nit, el mateix que hem dit en les entrades de El cinema sota les estrelles, s'acollissin gratuïtament a la Turisinfo una setmana abans de cada espectacle, en l'horari d'atenció al públic que tenim normalment a la Turisinfo, i reservar aquest 20% també doncs, per retirar el mateix dia de l'espectacle a la pròpia taquilla del Vinaròs Arena. Recordar també que per apartat gastronòmic, de cara al mes de setembre, tenim les jornades de cuina del Rancho Mariner, que ja farem la seva presentació, doncs, però que també hem añadit o hem afegit en aquesta programació d'estiu perquè la gent doncs, pugui tindre aquesta informació. Com bé dèiem, aquestes jornades de cuina del Rancho Mariner del 17 de setembre al 17 d'octubre i tindrem també aquest Vinaròs de tapa en tapa del 17 de setembre al 17 d'octubre. A part també, doncs, recordar que per part de Medi Ambient hi ha una agenda de programació d'activitats de la qual també doncs, farem difusió en diferents activitats tant a juliol, agost i setembre sobre conscienciació mediambiental i per part de festes doncs, es farà el propi amb la revetlla d'estiu que hi ha prevista de cara a l'agost i que substituirà, podríem dir, el que era la festa de Llagostí anteriorment, així com donar en el seu moment per part de la regidora Paula Cerrada, que és l'encarregada de la regidoria de festes, més informació sobre l'edició estival del Carnaval de Vinaròs.
Recordar que, com sempre fem, tota aquesta programació estarà tant en valencià, castellà, anglès i francès, en format físic, en format digital a les xarxes socials, a la web de turisme.vinaròs.es, i la gent també el podrà trobar en format físic presencial pels carrers de Vinaròs en el nostre temps, doncs, que progressivament per part de l'Ajuntament de Vinaròs anirem actualitzant per tal que la gent pugui disposar de tota aquesta programació. Com bé deia, són 19 tipus d'activitats repartides en 114 sessions durant els mesos de juliol, agost i setembre, una programació que majoritàriament queda dissenyada per part de la Regidoria de Promoció de la Ciutat d'Interès Turístic, però que, com podeu veure, també doncs, anirà nutrida per part de la promoció d'altres regidories, com per exemple la de Cultura o la de Comerç, que, insistixo, donaran més detalls pròximament de les seues activitats. Per part meva, res més, simplement invitar que la ciutadania de Vinaròs i els visitants gaudisquen d'aquesta programació, que la disfruten, i doncs, esperar-los en alguns dels espectacles que hem dissenyat o de les activitats que hem proposat per aquest estiu 2022. Si teniu alguna pregunta o alguna qüestió. Sí, de moment com està? La veritat és que de moment els índexs són molt positius. Hi ha que recordar que de cara al mes de juny vam tindre una ocupació turística aproximadament del 70%. Estem parlant del mes de juny, no? L'any passat l'ocupació turística de juliol i agost va igualar els mateixos registres que a l'any prepandèmia de l'any 2019, així que esperem, desitgem doncs, que les dades d'ocupació turística o almenys les pernoctacions i la despesa dels propis visitants a la ciutat de Vinaròs sigui igual d'important o superior a la d'altres exercicis també. Vinaròs pensa aplicar la taxa turística? Què en penses com a regidor? Nosaltres, en moment, no estem per aplicar la taxa turística. Podem arribar a entendre quin és aquest plantejament respecte al que són les pernoctacions, sobretot, o que influeix aquest apartat econòmic en les pernoctacions. Pensem que actualment no és el moment, estem en un moment de sortida d'una pandèmia i, segons els analistes econòmics, sembla que ens podríem adentrar en terrenys també, doncs, foscos perquè respecta també a les conseqüències de la guerra d'Ucrania en Rússia. Creiem que és una mesura interessant, però que no és el moment d'aplicar ara mateix i per part de l'Ajuntament de Vinaròs, en aquest cas no estem per aplicació, almenys durant aquesta legislatura, de la taxa turística.